l'afartament del barri del Poble Sec en no tenir solucions. Fa molts mesos i fins i tot anys que denunciem que el barri s'està degradant i especialment en qüestions d'inseguretat i incivisme. I per tant, avui el Poble Sec surt i diu prou aquesta situació que estem patint els veïns i les veïnes del barri. Tenim una situació d'uns menors que estan vivint al carrer i per tant és un greu problema social que estem patint al barri, que hi ha al barri, i per tant calen solucions tant per a aquests menors que no poden estar dormint al carrer, menors i no menors, també tenim molta gent sense sostre que està vivint al carrer i per tant això és el que no pot estar passant al barri del Poble Sec ni a la ciutat de Barcelona. Señores desnudos en pelota picada, así como suena, se hacen caca y se lo hacen todo en la plaza, es una vergüenza. Hemos llamado a Guardia Urbana y nos hacen tanto caso como llover. Entonces no hay derecho, la plaza está y todas las calles hechas una porquería. De tant en tant se'ns cridar i la gent pel carrer tirada per terra perquè l'han robat i des de que estan aquests nanos que agafen, jo ho comprenc, els tenen d'acollida, però que els vigilin.